Sí, a veure, nosaltres de fet en el Termcat quan fem les definicions, és a dir, tot i que quan fem, per exemple, els termes, en els articles terminològics són molt curosos de que hi hagi una representativitat, si hi ha masculí i femení, evidentment que hi sigui, dins de les definicions, per nosaltres clarament acceptem que el masculí té un valor també genèric, i per tant no dupliquem o no busquem altres opcions dins de les definicions, quan hi ha referència doncs, a un nom que té possibilitat de ser masculí i femení, per nosaltres el masculí és suficient i jo realment penso que... Vull dir que jo estic d'acord amb aquesta opció perquè l'altre crec que té moltes dificultats a l'hora d'implementar-ho i bé, que realment l'evolució ha estat amb aquest masculí genèric i crec que realment la que sigui més la societat masclista o feminista no, realment no depèn d'aquí. És cert que hi ha una coincidència, però per tant, en aquest cas, jo estaria d'acord una mica amb el que ara l'Institut d'Estudis Catalans ha publicat. I d'alguna manera el Termcat ho seguim, però ja dic, també em demanaves la meva opinió personal i que és el que et trasllado ara.